Avui t'he preparat un vídeo diferent. No parlaré d'errors ni d'escriure, sinó de cançons en català. I per què? Doncs mira, perquè ens hem animat a fer un recull de cançons dividides per estils i ens ho hem passat molt bé fent-ho, així que vull compartir-les amb vosaltres. Les cançons no només serveixen per passar-ho bé, sinó que també són un recurs fantàstic per aprendre català i acostumar l'oïda a esta llengua, no? De fet, jo sempre he estudiat llengües i quan aprenia alemany o japonès em comprava música de grups d'aquells països i m'encantava. És veritat que de vegades, segons en quines cançons, no es fa servir el llenguatge més correcte, perfecte i estàndard, però és molt i molt útil igualment per introduir més moments en català en el teu dia a dia. I no m'allargo més, comencem! Què t'ensenyaré ara? Veuràs el recull de cançons que pots trobar a l'article del blog, dividit per estils, com t'he dit, i també t'ensenyaré les llistes de reproducció que hem creat a Spotify. Pots seguir-les i fins i tot crear-ne tu de pròpies amb les cançons que més t'agraden. Et mostro primer l'article del blog. Molt bé, ja estic compartint pantalla. Aquí tens l'article de blog de què et parlava amb les cançons catalanes més populars. I hem recopilat més de 70 cançons en català de diferents estils. Llavors, l'article està dividit en dues parts. D'una banda, vaig aquí a l'índex, tenim les llistes de reproducció de música catalana a Spotify i de l'altra, música catalana per estils, com veus aquí, que hi ha música pop, rock, fusió musical, reggaeton, de cantautor, etc. N'hi ha molts. Et parlo primer breument de la llista de reproducció de Spotify. Aquí, com veus, hi hem inserit un reproductor de música on pots fer clic aquí al botonet de reproducció i aniran sonant totes les cançons que veus aquí. En aquest cas és la llista que hem creat del millor pop-rock català. Pots escoltar la llista sencera fent clic aquí o reproduir una cançó en concret. Llavors has de fer clic al botó de reproducció que hi ha just davant del títol de la cançó, d'acord? Després et mostraré Spotify i t'ensenyaré totes les llistes de reproducció que hem creat i com pots escoltar-les. Ara, però, continuem amb l'article del blog amb música catalana per estils. Com et dia, des de l'índex mateix pots anar a l'estil que t'interessa. Per exemple, anem a música de cantautor. Si fem clic aquí, ja ens porta directament a l'apartat que volem. Dins de cada estil musical, què hi trobarem? Tenim una selecció d'algunes de les cançons més famoses d'aquell estil musical i cada cançó, com veus, té un enllaç perquè pugues anar directament a YouTube a escoltar o a veure el videoclip d'aquella cançó en concret. Per exemple, obrirem la primera que tenim aquí, de Lluís Llach, i ens porta directament al YouTube perquè puguem escoltar la cançó, d'acord? Jo ara no puc reproduir-les aquí al vídeo per qüestions de drets d'autor, però tu pots escoltar-les totes, d'acord? També tenim altres tipus de música, per exemple, reggaeton en català o rock, música pop, i aquí el mateix, tenim quin grup canta aquella cançó o quin cantant la canta i després tenim l'enllaç a la cançó per poder-hi fer clic i escoltar-la. Dona un cop d'ull a l'article de blog i investiga una miqueta les cançons que t'agraden i potser també trobes estils que desconeixies i mira, descobreixes cançons que es converteixen en les teues preferides, mai se sap. Molt bé, i ara que hem vist com és l'article del blog, vull mostrar-te les llistes que hem creat a Spotify. Pots accedir-hi des de la primera secció del blog que et comentava, llistes de reproducció de música catalana. Aquí tens l'enllaç i si fas clic aniràs directament a Spotify i podràs escoltar les cançons. Llavors, què és Spotify? Spotify, ho tenim aquí, és un reproductor de música. Està disponible tant al web com en aplicació. Si ja tens un compte de Spotify, fantàstic. Si no, et recomano que en crees un, perquè la veritat és que és un lloc fantàstic per anar recopilant tota la música que t'agrada, no només en català, sinó en general, no? Llavors, per seguir el nostre perfil, simplement has de buscar al cercador, parlem d'escriure en català, o bé accedir-hi des de l'enllaç que et deia abans, des d'aquí, d'acord? I dins del nostre perfil veuràs que tenim diferents llistes de reproducció en català. Són totes aquestes que veus aquí. Te les mostro millor a la part de l'esquerra. Per exemple, tenim una llista amb el millor pop i rock en català. Si fem clic, aquí trobem totes les cançons, que n'hi ha unes quantes, la veritat. Per cert, molt important, si veus que hi ha alguna cançó que t'encanta i que no hi és, si us plau, deixa un comentari al vídeo perquè així anirem ampliant les llistes i compartint la música entre tots i cada vegada seran més grans i tindrem més cançons en català, d'acord? Estàvem a la llista del millor pop i rock en català.
Llavors, com pots reproduir les cançons? Fent clic aquí, al botó gran de reproducció que tens a sota de la llista i aniran sonant una darrere de l'altra, o, si vols escoltar només una cançó en concret, vas a la cançó i fas clic al botonet que hi ha davant. És el mateix botó de reproducció, però just davant de la cançó. Què més tenim? Tenim també música de festa en català, una miqueta més animada, no? Segons per a la situació. Tenim música, per exemple, la llista Canta el cotxe en català per als viatges llargs que no sabem què fer, a vegades estem avorrits, no volem escoltar la ràdio, no sabem què posar. Doncs aquí tens una llista per cantar el cotxe en català, amb cançons molt xules, com per exemple Al mar, de Manel, Jean-Luc, dels Amics de les Arts. També n'hi ha una de Nadales, per a l'època de l'any sempre va bé també. Tenim cançons de tota la vida, són els grans clàssics catalans, no? Com Lluís Llach, Jaume Sisa, Joan Manuel Serrat. Són cançons catalanes que tots hem sentit alguna vegada dels grans cantautors catalans. També tenim una altra llista de música per a dies de pluja, en català, una mica més nostàlgica pot ser, una llista de música per entrenar, fins i tot, i una llista que recopila totes les cançons de tota la resta de llistes. Si has d'escoltar les cançons moltes vegades, et recomano que facis servir Spotify perquè des d'allà ja tens tota la música organitzada, pots fer clic una sola vegada i anar escoltant les cançons de la llista que et vinga de gust en aquell moment. Et recordo que el perfil és Parlem d'escriure en català. Pots seguir-lo per escoltar totes aquestes cançons i llistes que t'he mostrat. I per acabar, el recordatori més important de tots. Deixa aquí baix als comentaris les cançons que més t'agraden en català, així les anirem afegint i ampliarem les llistes. Gràcies i fins al pròxim vídeo.